jugarem a lo que ens deixi el rival. Si ens deixen jugar a lo nostre, pues disfrutarem. Si no ens deixen jugar, pues ens ficarem la vestimenta de treball i a córrer i a lluitar tot i més. Creo que nos plantearán un partido difícil, si han tenido tanto tiempo para poder preparar el partido. Al final nosotros solo hemos tenido una semana entre la Liga y la Champions, pero bueno, intentaremos hacerlo lo mejor posible. Ellas claro que lo tendrán mejor preparado, pero bueno, en una eliminatoria todo es posible. Després de la victòria contra el Llevant i el partit com va anar, jo crec que l'equip es troba amb molta confiança. L'equip està entrenant bé, jo veig moltes ganes i veiem què tal el dissabte.